Vols vendre el teu habitatge però encara tens hipoteca? Cap problema, t'explico com fer-ho pas a pas. Primer de tot, hauràs de demanar quin saldo pendent tens de la teva hipoteca al teu banc. El teu banc et farà un certificat amb el deute pendent, que li hauràs de comunicar al comprador, ja que un dels xecs haurà de ser per aquesta quantitat exacta i la resta serà per tu. El dia de la signatura, amb aquest certificat de saldo pendent, el comprador portarà un xec per aquest valor en concret i l'altre per la diferència. Si el comprador compra amb hipoteca, ho podràs fer en el mateix moment. Si el comprador compra sense hipoteca, el que haureu de fer és anar junts a una oficina del teu banc a ingressar aquest xec per cancel·lar la hipoteca. Al cap de 4 a 5 dies, el teu banc emetrà el certificat de saldo 0, que hauràs de portar de nou a la notaria perquè es pugui inscriure la propietat a nom del nou propietari sense aquesta càrrega. Per cert, i si estàs pensant en vendre, el primer que has de saber és quin és el valor del teu habitatge. A la nostra web tens un valorador online i podràs tenir una primera idea del valor de mercat del teu habitatge. I si vols una valoració més acurada, podem venir després al teu habitatge i fer-te una valoració presencial. Si vols vendre sense cap problema, contacta'ns i t'ajudarem.